I una darrera qüestió. A qui t'agradaria que féssim aquesta entrevista? No ho sé. Jo crec que pot ser... Bueno, mira, abans m'han dit... Crec que pot ser interessant. Estava pensant que potser és una bona idea la Maria Gordillo, que és... No sé, o sigui, no li he preguntat. Que cabrón, Marc. Està ficada també amb moltes coses del poble, està encausada pels 8.000 motius, és xelista. No sé, ens coneixem del temari, ens coneixem de la... Bueno, ell és músic, jo toco el violoncel amb calcet estradis i coses, no?, mogudes de folk i de... d'ensellava i que estem, no sé. Maria Gordillo Pinos, 25 de desembre de 1996. Vaig néixer a... mai me'n recordo. És que mai sé si... El DNI posa Gavà, però... Bueno, Sant Joan de Déu, Esplugues, Gavà, per allà. Des dels 2 anys. L'any m'he graduat, després de 10 anys, a la Universitat Autònoma de Barcelona en Psicologia. O sigui, soc cambrera. I sí, no, és que la meva vida, la veritat sigui dita, és que ara mateix i fa un temps que la part més important no passa ben bé per la feina, tot i que m'agrada molt la meva feina, soc cambrera de la taverna Cal Temerari. Jo crec que sóc una persona molt convençuda de moltes coses, de que el món s'ha de canviar, de que la vida està per viure-la, de que la gent jo crec que és el millor que ens passa en general. Llavors, a partir d'aquí, jo crec que doncs, els grans vectors de la meva vida es mouen per aquí, no? Doncs el compromís amb la militància, amb la lluita, jo crec que és un dels meus, no?, pals de paller, però per altra banda, doncs, la gent que m'estimo també, no?, és el protagonista de la meva vida i llavors sóc apassionada de moltes coses. Jo crec que la passió és una cosa que també, doncs, del ball, de moltes coses. El centre de la meva vida es fa Cal Temerari, no només perquè sigui cambrera, de fet, jo crec que el ser cambrera va venir després. Llavors, clar, a partir d'aquí hi ha moltes coses que passen. Doncs, hi ha una bruixa, hi ha Arran, quan era més jove, ara ja no, està la CUP, està la Festa Major Alternativa, el Quinto, no?, com tot de coses que van sortint per allà. Després, doncs, hem estat durant bastant temps també, no?, muntant una xarxa de dones al barri de Sant Francesc, que hi ha el Xalet Negre, amb la Pati, bueno, i amb totes les veïnes de per allà. Llavors, no ho sé, no t'ho sabria dir amb números, però amb unes quantes. Amb preocupació. A mi em passa que jo veig la ciutat i penso... quina pujada, no?, que fa per moltes coses, perquè les problemàtiques que, no?, coses que s'ha usat sempre o que s'havien de canviar empitjoren, i perquè jo miro al meu voltant i penso, vale, que cada cop més, no?, com que queda de ciutats que serveixen perquè la gent hi visqui, perquè la gent no hi desenvolupi la seva vida, no? Jo què sé, estem aquí, tot l'eix central, botigues d'empanades, centres d'estètica, botigues per fer les ungles, no? Mires la gent i penses, hosti, què queda, no?, d'una ciutat que serveu per viure. Jo ara que m'he canviat, visc al centre, penso, hosti, el centre està fet perquè la gent hi visqui, no?, o perquè estan fet. Llavors, ho veig, jo crec que amb la preocupació de qui mira endavant i no acaba de tenir gaire clar que projecti la seva vida, no?, a un lloc, doncs, on l'ha fet i on l'ha viscut i on està la gent que estima i la gent que, doncs, que l'ha conegut de sempre. Un llibre, mira, l'últim que m'he llegit, Els fills adormits, Let me out de Dover. Soc molt dolenta amb les sèries, un moment, eh? Bueno, va, sèrie bàsica, Juego de Tronos. Sí, de les últimes que he anat a veure al cine, bueno, quan la van tornar a fer, la del professor que va prometre el mar. La Tacones, perquè el Temerari ja l'he dit, jo et diria la Tacones. De quan vivia a l'Avinguda Cerdanyola, a la Perla i a l'Ekman els hi tinc molt de carinyo. Dues coses, quan puc convido, i quan no puc agraeixo que algú em convidi. L'Avinguda Cerdanyola, la trobo a faltar. A Manresa, al pis de la Berta Ramis, la meva amiga. Això és la meva segona residència, és casa seva. El poble, el vincle, el teixit que queda, les entitats, això, jo crec que... Diria la gent, però clar, hi ha molta més gent, però aquesta part de trobada i de xarxa, això m'agrada molt. Els tenidors, petits, mitjans i grans, no? Aquí sembla que tots són grans, per molt que s'ho reparteixin entre, no?, cosins i germans. La lluita. Un putxero amb la passionària. Tinc moltes preguntes per fer-li. A veure, jo pròpiament no. Tinc moltes plantes, que són com fills, això també és una cosa, se'n parla molt. A casa meva n'hi ha molt, quan n'hi ha moltes, és... però a casa meva, la meva companya de pis, que és una bellíssima persona, rescata ocells, llavors tenim cotorres argentines rescatades, que no poden viure en llibertat. Els estimem, són un membre més de la família. Les situacions incòmodes, aquestes estranyes, que en moments inoportuns, que generen atacs de riure que no haurien d'estar passant, d'aquestes coses han passat. Hi ha moltes coses que em fan plorar, en general, per bo i per dolent,
Jo diria que una cosa amb la que ploro molt d'impotència és, soc bastant enamorada de la Guerra Civil, de la resistència a la nostra gent i del que va passar ja a partir de llavors, no? Llavors, els llibres, les pel·lícules, les històries amb testimonis, no?, que tenen a veure amb la història del nostre país, jo crec que és una cosa que... Carnaval? Carnaval de vida. Sí, les gitanes. Tristament mirar el mòbil. Depèn, perquè, jo què sé... Un dia laboral? És que depèn, si he treballat fins la nit, fins tard, doncs potser a les 9. Hi ha dies que no sona, hi ha dies que tinc un compromís i sona d'hora. Sóc una persona amb poca rutina. Sí. Quants? Pocs, un o dos. Un o dos. La processó va per dins. Si tot va bé, llegir. I si no, mirar el mòbil, això. No hi va, via. La Juan Hernán. Ballo flamenco. Flamenco o sevillanes? Les dues coses. La dansa d'arrel d'aquí també m'agrada molt ballar-la. I la toquem i la ballem, m'agrada tocar-la i m'agrada ballar-la. L'esbart. L'esbart Sant Cugat. Sí, quan tinc temps sobretot. La truita de patates la faig molt bona. Quan estigui el Marco Cimarro ja us ho diré. Dansa i música, o sigui, el ball jo crec que és el més similar a l'esport que practico, no ho sé, ballar, sí. Soc molt cap quadrada. I a vegades, no? Martín Martillo, RQR, sóc una mica... Sí, intransigent, a vegades, saps? No, però tampoc... La passió, no? No sé, és una virtut. Jo. Sí. És una obsessió amb les sabates, la gent que em coneix ho sap. És una cosa amb la que em fixo molt, amb la que, saps, miro la gent i miro, ara ja no jutjo ni res, saps? No faig un... No selecciono a partir de les sabates, però és una cosa important per mi. Per mi, o sigui, tinc un problema a l'hora de triar-les. Vale, si t'hi fixes, sempre porto les mateixes. O sigui, jo ara cada estiu, com a molt, canvio el color. Però tinc unes, l'any que ve, l'any passat tenia aquestes i aquest any se'm van trencar i he comprat les mateixes, saps? I és que, són coses que no em trec de la boca. Sí, no? Segur que no ho faria, perquè a mi les fotos no m'agraden molt i em fa vergonya fer això. Però, jo què sé, amb les meves amigues, és que sóc molt poc de fotografies. A la Maria Llunell, una veïna del barri de Sant Francesc, implicadíssima amb el casal La Gent Gran, amb la xarxa de dones, amb totes les causes que té ahir al barri, una referent, també. Bé, ja estem. Molt bé! Ara faltarà fer la foto, eh? No! Sí, sí.